mateix piano al sonar el dia 13 i doncs és com començar la relació amb l'instrument. Unes sensacions molt bones, és el meu piano favorit, és el meu number one piano. Jo crec que el piano és ja un protosintetitzador. De fet, tots els instruments de tecles són protosintetitzador. Quan es pensa piano, es pensa automàticament al passat. Però el piano va ser un instrument del futur. Des del primer moment, des de la seva invenció, va arribar del futur, del Cristofori, que va fer aquesta idea genial d'una bèstia com el piano. I, de fet, s'ha convertit en l'instrument més potent del repertori clàssic. La vida d'un pianista és una vida de solitari i a l'hora d'estar a l'escenari encara més, perquè estàs sol amb el piano. Però un dia vaig pensar que m'agradaria estar acompanyat a l'escenari. I clar, amb la tecnologia, amb la informàtica, pots combinar moltes coses en temps real i va néixer la idea de fer un espectacle on el piano no és el final, sinó un principi. Un principi que faci també de bases del so, però on també hi ha instruments electrònics i seqüències electròniques, uns ritmes més techno, potser. Fa 10 anys que tinc el meu estudi aquí, a Barcelona. I per què Barcelona? Perquè, bueno, per començar és, òbviament, una ciutat màgica, d'estàndard de vida, jo crec, molt elevat i molt bonic. Però jo tinc una relació amb Catalunya de fa molts anys, perquè la meva mare tenia molts amics i doncs m'havia portat moltes vegades. I també la lògica era, doncs, Barcelona és una ciutat tecnològica, és una ciutat on la música electrònica té un lloc molt important, amb el sonar. De fet, tot això estava ja cuinant-se al meu cap.